Des del 1888, a casa s'ha respirat l'aroma de la massa mare al fermentar i dels primers troncs de llenya a l'encendre's. Em dic Jordi Morera. Soc la 5a generació de forners de l'Espiga d'Or de Vilanova i el tresor més gran que m'han transmès els meus pares és la passió pel bon pa. Treballem amb farines ecològiques de proximitat, de cereals i blats antics, fermentats amb la nostra massa mare natural de l'àvia Genoveva i cuits en llenya d'olivera i ametller. I és que el bon pa no s'entén sense constància, paciència i amor. Aquesta és la recepta mestra mai escrita de l'Espiga d'Or.